Com estan? Nosaltres aquí comentem de nou una pel·lícula i en aquest cas, més que una pel·lícula, bueno, comentarem una pel·lícula i mitja del mateix director. Hem pogut veure tres pel·lícules de Michael Almereyda i bé, comentarem, hem vist tres, que són Experimenter, sobre els experiments de Stanley Milgram, i hem vist Hamlet i hem vist Marjorie Prime. Bé, Michael Almereyda és un director que va néixer l'any 1959 a Kansas. Ha fet entre filmacions, entre documentals, curts, pel·lícules i dos episodis per la televisió, un total de 28 filmacions. I va iniciar la seva carrera l'any 1985. Bé, no sembla que tingui gaire pressa per filmar perquè d'una pel·lícula a l'altra o d'un enregistrament a l'altre de vegades han passat 2 o 3 anys. L'únic que ara darrerament sol fer unes pel·lícules molt més continuades. Però bé, nosaltres hem vist aquestes tres i són les que comentarem dues. Hamlet no la comentarem perquè la història ja la coneixem, tot i que sí que volem comentar que té un tractament una mica futurista, però és que el títol pròpiament de la pel·lícula d'Almereyda és Hamlet, una història eterna. I aleshores, des de l'any 2000, i en aquesta pel·lícula, sense moure una coma del text de Hamlet, doncs ell fa, del text de Shakespeare, doncs ell fa una pel·lícula doncs, ambientada més aviat cap al futur. Hamlet està plena de, està protagonitzada per Ethan Hawke, però té tots molt coneguts, Bill Murray, Liv Schreiber, Sam Shepard, Kelly MacLachlan, bé, està força bé, Hamlet està força bé. Però bé, la història ja la coneixem, n'hem parlat, se n'ha parlat, s'han fet milers de pel·lícules i per tant aquesta, perquè ens interessa molt més parlar de les altres dues. Volíem comentar, afegir, que també ha escrit dos llibres, que un és Hamlet de William Shakespeare, un altre que es diu 5%, i ha col·laborat en un llibre de fotografies de Paul Graham. Bé, continuem amb el tema de les pel·lícules. Experimenter, primer parlarem de Stanley Milgram. Stanley Milgram era un psicòleg social que va fer diversos experiments. Entre ells, el que és més, diguem-ne, important, el que té més rellevància, és perquè fa fer un llibre, Obediència a l'autoritat. Aleshores, ell va fer un experiment a l'any 1961 bé, primer fem una prèvia. Stanley Milgram és fill de jueus, de pare hongarès i mare romanesa, que van raure a Estats Units fugint del nazisme. Aleshores, ell neix als Estats Units, però clar, aquesta petja li queda present, que els seus pares hagin hagut de marxar perquè eren jueus, i aleshores ell fa aquest experiment a tenor de l'any 61, 3 mesos abans, havia tingut el judici de Deichmann a Jerusalem, i de la qual Anna Arendt treu tota una sèrie de conclusions, i a partir d'aquí Milgram, perquè Eichmann va basar la seva defensa en que ell només obeïa ordres. I aleshores Milgram el que fa un experiment que consisteix a que tu saps que estàs fent mal a un altre, però l'autoritat t'ho ha manat i ho fas igualment. Jo no els desvetllo res, perquè la pel·lícula és bàsicament això, però el que sí que és molt interessant és el com ens explica aquesta pel·lícula. I sí que m'ha agradat aquest joc que fa entre la realitat i no la ficció, sinó que hi ha un primer pla que és real, un segon pla que potser no ho és tant. Però fa un joc molt maco i molt bonic.
Aquest del Stanley Milgram ens ha agradat molt, però i sobretot perquè no coneixíem el personatge de Stanley Milgram. I és també qui va posar la teoria dels 6 graus de separació. Ell va fer un experiment i la conclusió va ser que tenim 6 graus de separació entre la resta del món o la resta de persones. Bé, no vull continuar amb el Milgram perquè el que més m'interessa és l'altra pel·lícula, que és Marjorie Prey. Marjorie Prey és de l'any 2017 i està feta a partir d'un llibre de Jordan Harrison, que en aquesta pel·lícula també col·labora com a guionista. I diuen que és de ciència-ficció. Jo esborraria allò de ficció i em quedaria amb un terme que ja sé que és una redundància, però que és la ciència científica i concretament la bioètica. Perquè així com a Stanley Milgram, justificaré allò de bioètica, a Stanley Milgram hi ha una alumna que fa una pregunta molt interessant i és si per fer un experiment és legítim mentir. I això em sembla que al director li interessa molt i a nosaltres també ens ha interessat molt. El que passa que és que si no es menteix es pot fer l'experiment, es pot portar a terme, es poden fer aquests experiments o aquestes provatures sense haver de, diguem-ne, saltar-se algun codi ètic. Bé, això doncs estaria en aquesta línia. I Marjorie Prey també estaria en aquesta línia de la ètica o la bioètica, perquè si ens diuen, quan jo tinc un sentit de la ciència-ficció molt restrictiu, ja us ho dic, perquè no és un tema, no és un gènere que a mi m'interessi massa, però si em diuen que aquesta pel·lícula és de ciència-ficció, Marjorie Prey, jo els diria, miri, jo no la qualificaria mai de ciència-ficció. En tot cas, diria, és la ciència a curt termini. Això és el que diria. I penso que això és el que al Mereida li interessa, que és més la ciència que la ficció. Què planteja la pel·lícula? I, tot i que els explico això, no els explico gaire, perquè el toc final ve al final, que això sí que no us ho diré. Què planteja la pel·lícula? Planteja diversos temes. Planteja la memòria, el dolor de la pèrdua, com es pot substituir aquest dolor, si és que n'hi ha. I llavors, té un interès... Llavors, la memòria, hi ha dos tipus de memòria. La memòria que es perd de manera natural perquè les persones ens fem grans, perquè hi ha aquestes malalties degeneratives que fan que la persona vagi reduint la seva memòria, però que en un moment determinat pot tenir un brot de memòria. I aleshores planteja, ell, i suposo que el llibre del qual mena aquesta pel·lícula, si poguéssim tenir un robot substitutiu. Tu tens una persona que estimes, aquella persona mor per la causa que sigui, i abans de passar un dolor que sempre passem, que és extrem, tu pots tenir una mena d'un robot amb les característiques físiques d'aquella persona, però què li manca a aquella persona? La memòria. La memòria. I llavors li has de donar totes les dades amb aquell robot perquè pugui fer el joc interactuar amb tu. I clar, aquesta pel·lícula que diuen que és de ciència-ficció, jo no la puc qualificar així, perquè els personatges porten una vida normal, tenen jardí, tenen una casa, tenen gossos, s'estimen, tenen fills, vull dir que l'únic que hi ha de diferent és que hi ha aquest component. La ciència crea un robot, se suposa que és una ciència, jo diria que a curt o mig termini, no m'aniria massa lluny tampoc, que pot crear una estructura igual a la persona que tu vols, però que li manca la memòria. I ja no parlem dels efectes d'estimar o de sentir, sinó exactament de la memòria. I això queda molt ben reflectit
en aquesta pel·lícula. M'ha interessat moltíssim i a més m'ha interessat com ell explica, perquè és que té una manera de narrar les pel·lícules molt peculiar, molt cinematogràfica, i vaja, que tota ella m'ha agradat el que explica i com ho explica. Després, amb el tema de la memòria, hi ha les fotografies. Nosaltres heretem fotografies dels nostres progenitors i molts no sabem qui són perquè no tenim memòria d'ells. Però la persona que les tenia sí sabia qui era, però el robot tampoc sap qui és. Li has d'ensenyar la foto i explicar-li. I si tu no tens la memòria, el robot difícilment la tindrà. I si tu li omets amb el robot una dada, aquell robot no la tindrà. En fi, és que... I aleshores aquests robots existeixen perquè hi ha algú que vol recordar. O sigui, la persona que no és robot vol encara perpetuar una situació o una estimació i vol recordar, seguir recordant amb aquella persona i la robotitza, diguem-ne. Però què passa quan una persona està sola i ja no pot, no hi ha ningú que pugui robotitzar-la per poder-la recordar? Jo, aquesta pel·lícula, realment, hi ha poques pel·lícules, jo no veig massa ciència-ficció, n'he vist algunes i hi ha algunes que m'han agradat, però aquesta m'ha agradat especialment. Aleshores, hi ha un grapat d'actors que són molt coneguts i molt eficients, però no són d'aquestes estrelles rutilants que ens les trobem fins al moll de l'os. La principal protagonista és una actriu, ja els aniré posant les fotografies, que es diu Lois Smith, que quan la vegin la recordaran perquè l'hem vist moltes vegades. La Gina Davis, el Tim Robbins i el John Hamm, que aquest és un actor que ha fet molta televisió, però que quan el vegin també el recordaran i sabran qui és. I bé, jo trobo que és un director molt i molt interessant, que possiblement vostès ja el coneguin. Nosaltres encara no n'havíem vist cap pel·lícula d'ell i realment ens ha agradat molt. I sobretot aquesta proposta que ens fa Marjorie Prime, que és la memòria i el record. I dic que podem tenir... I llavors el fet de voler recordar amb aquella... Bé, és que és molt interessant veure la pel·lícula i a més, ja els dic, té una narrativa diferent al que se sol fer en aquests casos, perquè a més està feta sense cap mena d'extridència. No és allò de dir els efectes i efectes especials i allò que dius a mi, mira'm això... No, no. Planteja un tema que és veritablement molt probable que no triguem a poder-lo tenir, si és que no hi ha prototips que ja s'estan fent i jo no n'estic assabentada. Bé, només comentar-los que... no comentar-los res més perquè ja està tot dit. Doncs, com a punt final, l'Stanley Milgram va publicar un llibre que es diu Obediència a l'autoritat. Després d'aquests experiments que va fer, i que nosaltres doncs tenim intenció de llegir, i potser un dia o altre doncs tornarem a... en parlarem d'ell. I Marjorie Prange recomanaria la seva visió, sense dubte, perquè el que planteja realment és molt interessant en quant a la robòtica i als humans. I la bioètica. Penso que és un autor, és un director preocupat per la bioètica. Ja no els dic res més. Moltes gràcies per ser-hi, a reveure, fins aviat i adeu-siau.